fer balanç i posar en valor les diferents mesures en matèria educativa de la legislatura. Amb aquest objectiu, els diferents càrrecs orgànics de compromís de la comarca es van ajuntar a la Casa Gran, un acte de partit amb el qual repassar quines iniciatives s'han dut a terme els últims 4 anys i com s'han aplicat en el sistema educatiu valencià. De la xerrada participaren, entre altres, la coportaveu de Compromís, Àgueda Micó, la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, i l'alcalde de la Pobla, Josep Vicent García. Avui presentem en una campanya que hem fet per a explicar tot allò que ha passat en les polítiques educatives, com hem millorat la vida de la gent a través de millorar l'educació, la baixada de ràtios que tenim en l'escola de 27 a 22, 23 persones per classe, l'increment d'inversions que ha hagut per alumne en les aules, la posada en marxa de xarxa llibres, que això implica que ara qualsevol xiquet i xiqueta tinga la condició econòmica que tinga, pot accedir de la mateixa manera a tindre llibres en igualtat en l'aula, que per a nosaltres també és molt important. Una jornada on es van debatre les diferents iniciatives que des de la Conselleria d'Educació s'han aplicat des de que va començar la legislatura. Per a Compromís, el govern del Botànic ha fet una important inversió en les diferents àrees del sistema educatiu valencià, des de l'escola infantil fins a la universitat. Evidentment, en 4 anys no ens ha donat temps de fer-ho tot, però són ja més de 23 escoles noves les que s'han construït, 17 que estan en construcció que s'acabaran en aquesta legislatura, una inversió de 23 milions d'euros per part de la Diputació en el manteniment de portes i finestres per tal de millorar l'estalvi energètic. S'ha retirat tot el fibrocement. Durant l'any 2019 s'acabarà de retirar el que hi havia pendent de totes les escoles que encara tenien fibrocement, una cosa que a més sabem que era molt perjudicial per a la salut dels xiquets i les xiquetes. I a part de les millores en infraestructures, també cal dir que hem millorat moltíssim l'ensenyament dels menuts de 0 a 2 anys, són moltes més places les que hi ha gratuïtes, s'han millorat les beques de menjadors, s'han millorat les beques també en la universitat, no només en l'ensenyança obligatòria, sinó també en l'ensenyança universitària. Josep Vicent García va voler ressaltar no només les inversions fetes a la Pobla per mitjà d'ajudes i subvencions de la Conselleria, sinó també les inversions en educació per mitjà dels fons propis. En l'edificant tenim 4 centres públics, institut i 3 col·legis, que se li fa una inversió molt gran, en un d'ells el menjador, el gimnàs, la instal·lació elèctrica, en l'institut el sistema d'eficiència energètica i en el campès i en Mas de Tous millores de lo que és el sombratge i el benestar i els jardins. També fora de l'edificant i en l'escola municipal, la que és de competència 100% local, hem fet unes millores en la impermeabilització perquè n'hi ha goteres i per supost que sobretot que els alumnes de 2 a 3 anys, tots, que n'hi ha més d'un centenar, no es costa ni un cèntim, és una càrrega que ha assumit la Conselleria. Per altra banda, per supost que també tenim millores en l'escola d'idiomes, que tenim francès, el taller ocupacional i el centre ocupacional. La xerrada va tindre lloc a la sala d'exposicions de la Casa Gran i d'ella participaren no només els 3 ponents, sinó que també estigueren presents els altres regidors de Compromís en l'Ajuntament de la Pobla i d'altres municipis.